per volar a la ciutat més important del nord-oest dels Estats Units, Seattle. No és a Jimi Hendrix que venim a buscar a Seattle, sinó algun ebrenc que viu i treballa per aquí. Seattle és una ciutat molt atractiva laboralment perquè aquí hi ha les seus centrals de grans empreses com Amazon, Microsoft, Boeing o Starbucks. De fet, aquesta és la cafeteria més antiga de la famosa cadena. Però passejant per la ciutat també te pots trobar altres deliciosos atractius. Una de les excentricitats de Seattle, una paret, de fet dos, plenes de xicles enganxats. Es calcula que hi ha més de 250.000 xiclets apegats a les parets de la que ha estat nomenada com una de les atraccions turístiques més contaminades per gèrmens del món. I després de fer periodisme de risc, me'n vaig a trobar-me amb la tortosina que viu aquí a Seattle i treballa a la seu mundial d'Amazon. Hola, soc Lledós Carra Hortells, soc de Tortosa i us vull ensenyar Seattle, que és una ciutat preciosa rodejada d'aigua i muntanyes, però que plou molt. Estem el que seria la seu central d'Amazon. Això són les esferes, que és com una biblioteca on també conserven moltes plantes, algunes en perill d'extinció, i és molt bonic. Quan te van oferir l'oportunitat de treballar per Amazon, com va ser la teva resposta? Amb molta il·lusió. No coneixia ningú a Seattle, no havia estat mai, però era una molt bona oportunitat. I el famós senyor Jeff Bezos? Jeff Bezos està o en este edifici d'aquí o en aquest d'aquí, un dels dos. No ho sabem segur, però són els més grans. Vale, o sigui, un dels homes més rics del món. Un dels homes més rics del món té l'oficina aquí. L'has vist, te has creuat? No l'he vist mai. Sí que he estat en reunions en el que és el CEO d'Amazon ara mateix, que és Andy Jassy, en ell sí que una vegada l'he vist, però Jeff Bezos mai. I tu exactament a Amazon, què és el que fas? Treballo en el grup d'experimentació. Qualsevol canvi que Amazon fa, tal sigui a la pàgina web o en l'experiència que els consumidors o els venedors tenen, fem experiments per a veure quin seria l'impacte. Llavors, en particular, jo estudio competència, com hi ha competència entre els venedors per poder analitzar-los millor. Jo he estudiat telecomunicacions i matemàtiques aplicades i normalment, per la raó que sigui, hi ha molt més homes ja en el sistema educatiu, llavors, com et pots esperar, al món laboral també són molt més homes. Cada vegada veig més dones i això és un canvi molt positiu que estic observant. I t'has trobat en alguna dificultat pel fet de ser dona? Potser algunes vegades sembla que has de justificar més, no? I explicar algunes coses més que potser si fos un home, però bueno, coses més sutils, no res alarmant, però sí, encara hi ha desigualtat. Què és això d'aquí? És el Banana Stand. A diferents localitzacions on estan les oficines d'Amazon donem plàtanos gratuïtament. La veritat és que no sé la raó per la que fan això, però ha estat des de fa molts anys que està i mira, almenys ens donen una mica de potassi perquè seguim treballant. Potser és una mica això, no? Amazon té molts detallets d'estos? Jo he sigut mare fa poc i és el permís de maternitat. També hi ha molta competència en això. Per llei, als Estats Units només donen 2 setmanes sense sou. Jo a Amazon vaig poder estar 7 mesos. No a sou complet, però vaig poder estar 7 mesos. Sortirà en més d'un idioma en els 3-4 anys? Bueno, esperem que 3. De moment diu paraules soltes en 3 idiomes diferents, així que la considerem trilingüe de moment. En quins idiomes són aquests? En català, en castellà i en anglès. Qui li parla en anglès? El meu marit, el seu pare, és d'aquí, Seattle. Estem davant d'Amazon Go, que és un prototip de botiga sense cues. Te van mirant en una càmera, poden identificar-te i saben que ets tu, et segueixen, poden veure tots els aliments que agafes i si els tornes a posar a l'estanteria també saben que els has tornat a posar i ja podem entrar. Agafem l'aigua i ja podem marxar. Sí, no has de passar per ningú, cap comptador? No, sortim per la sortida i ja està. Ja t'ho carreguen a la targeta.
a la zona de West Seattle, que és una península que hi ha al costat, que és com si fos una Tortosa, però estàs a 20 minuts. Agafo el cotxe i en 20 minuts ja estic a la feina. Jo només me n'anava per 9 mesos a Chicago i ja porto 12 anys vivint als Estats Units. Com vas conèixer el teu marit? El meu marit el vaig conèixer a Amazon, però no vam començar a sortir fins que ell va deixar Amazon. Has d'informar si hi ha alguna relació, però estan permeses mentre no sigui una relació jeràrquica. Sí. Als Estats Units la gent manté la vida familiar bastant apartada de lo personal. No aniries a sopar a casa al teu jefe o a casa un company. Seria una mica estrany. A casa un company, tampoc? No. Què fa l'Arare al teu cotxe? Això va ser el regal del meu germà quan me vaig comprar el primer cotxe. Sí? I encara el mantens? I encara el mantenc. Que guai, no? Sí. I això, eres molt fan? Sí, m'agradava molt el Dr. Sloan quan era petita. És important per a nosaltres que la nostra filla tingui connexió amb les arrels i sàpiga sobre les Terres de l'Ebre i Catalunya, i si ens agradaria viure una temporada allí. I no sé, millor quedar-me, no ho sé, hem de provar. Això és Gasworks Park, és una de les meves zones preferides de Seattle. Era l'antiga companyia de gas, com podeu veure aquí darrere, i van decidir reutilitzar-la com a un parc que té unes vistes espectaculars del downtown de Seattle. 7 anys a Seattle treballant per Amazon. Has rebut altres ofertes en aquest temps? Sí, durant aquest temps hi ha hagut molt de creixement de les tecnològiques. Quines empreses t'han contactat? Les Google, Facebook, Microsoft, després també companyies més petites o startups. Si hagués de fer un canvi de carrera, la faria més de cara a una ONG o treballar per intentar canviar una mica el sistema sanitari en aquest país que, com ja té la fama, no és el millor del món. Llavors sí que en un futur m'agradaria canviar una mica la direcció de la meva carrera en aquest camp. Crec que Amazon ha aportat coses al món, no? Però al cap i a la fi és molt capitalista. M'agradaria canviar una mica i treballar per alguna cosa més, en un objectiu més noble. Lledó, per acabar el reportatge, algun missatge que t'agradaria donar? Sí, volia donar les gràcies a ma mare i mon germà per el suport que sempre m'han donat. No hagués complit els meus somnis si no fos per ells. Sé que no és sempre fàcil per ells estar lluny, però sí, un besito. Gràcies.